El sector de la metal·lúrgia ha viscut una profunda transformació en les darreres dècades, degut a la irrupció i generalització de les tecnologies de la informació i de la comunicació. La indústria 4.0 està transformant l'activitat de les empreses i, per tant, les professions vinculades a aquests tipus de sectors, com la de torner-tornera, fresador-fresadora, soldador-soldadora, matricer-matricera i ajustador-ajustadora. Tot i que les professions estudiades evolucionen, en general, en resposta als canvis dels sectors i activitats de les empreses, totes tenen una necessitat comuna: que els seus professionals tinguin els coneixements, les habilitats, les aptituds i les actituds, és a dir, les competències necessàries per fer bé la seva feina. A continuació, podrem veure les competències comunes d'aquestes 4 professions. En aquest primer bloc, ens centrarem en les competències que anomenem competències d'identificació, que ens permeten identificar les pròpies capacitats, com és l'autoconeixement, les característiques de l'entorn en general, com és la situació en el context, i les que ens permeten generar estratègies de resposta per la persona, com és el pensament analític i crític i la disposició a l'aprenentatge. Aquests i aquestes professionals coneixen en tot moment quines són les seves funcions, les seves tasques i, evidentment, quines han de realitzar en l'empresa on treballen concretament. Per exemple, el matricer-matricera participa en totes les fases del projecte, des del disseny, la fabricació en verd, fins a la producció del troquel. També ha de tenir molt clar quins conceptes i tècniques necessitarà per realitzar precisament aquestes funcions i tasques. El torner i tornera o fresador-fresadora, per exemple, sap que ha de tenir coneixements de matemàtiques, geometria, càlcul de grau, etc. I, sobretot, tenir coneixements per programar la maquinària del control numèric. Per arribar a ser un molt bon professional, ha de saber identificar quin valor pot aportar una feina concreta i què necessita aprendre o millorar. Per exemple, el matricer-matricera sap quines tasques realitza més ràpid o amb més precisió i quins materials manipula més fàcilment en funció de la seva duresa. Quan el soldador-soldadora li encarreguen soldar una peça, sap quin material s'ha de preparar, quantes passades ha de fer o com ha de netejar la soldadura i quin tipus de màquina ha de fer servir en funció de la matèria primera, ja sigui alumini, ferro, etc. L'ajustador o ajustadora també sap que ha de tenir coneixements per mesurar micres i mesures petites i per programar les cotes i les toleràncies a la maquinària de l'empresa per programar-la i treballar amb diferents cotes i toleràncies. En aquest sentit, la disposició a l'aprenentatge és cabdal. Per exemple, l'ajustador o ajustadora ha après a programar les toleràncies a la nova maquinària utilitzant el peu de rei. Antigament es feia amb un peu de rei tradicional, però actualment el peu de rei ja és digital. Aquests professionals han de dedicar el temps que faci falta a adquirir les competències necessàries en una empresa o en una activitat nova. Per aquest motiu, en cas que es trobi als inicis de la seva experiència laboral, accepta començar fent tasques molt repetitives i que inclús poden semblar avorrides, però que són necessàries per l'aprenentatge de la professió, com per exemple el del torner, tornera, fresador o fresadora. En resum, a banda de la formació formal, són professions que s'aprenen observant, acceptant i aprenent dels consells que li donen els companys o companyes amb més qualificació i expertesa. Finalment, dins el grup de les competències d'identificació en trobem una que és cabdal per tots aquests professionals, que és el pensament analític i crític. Han de saber analitzar i comprendre el perquè dels procediments que cal seguir i les conseqüències de les accions que realitzaran. També han de poder fer variacions i valorar l'impacte d'aquestes.
Aquests professionals han de saber analitzar i comprendre el perquè dels procediments que cal seguir i les conseqüències de les accions que realitzaran. També han de ser capaços i capaces de llegir i interpretar els plànols de forma correcta. Inclús, en el cas d'ajustador i ajustadora, tenen visió espaial i saben interpretar els plànols d'una peça en 3 dimensions i en 2 dimensions, per posteriorment ajustar-la o crear-la de nova.